Benvinguts al Frikiolan Càpsula 663. Seguim amb Norma i ens anem en el terror amb un còmic americà que és una nova sèrie, El bloc de pesadillas de Nita Hayes. El bloc de pesadillas de Nita Hayes, volum 1, La pròxima vez el fuego. ¿Vale? La pròxima vez el fuego és una història que comença i acaba i ens presenta un nou personatge i una nova sèrie. Rodney Burns i Jason Sauer, Alexander, són els creadors d'aquesta història i Burns és el que l'escriu després com a guionista i Alexander és el que fa aquestes portades tan xules, aquestes cobertes espectaculars que trobarem a dins. Els dibuixants són altres, els dibuixants són Patrick Reynolds, Welby, Louis Nick i Zsigmond Kudransky. Aquesta colla seran els que ens faran els dibuixos. Anem a veure aquestes cobertes que ens les recopilen al final. Sobretot les llenvàries, però sobretot les alternatives, que són les d'Alexander, que són espectaculars i valen molt, molt, molt la pena. Amb aquest final, amb aquesta última, que ja veiem que és un homenatge al gran Norman Rockwell. El dibuix va variant, és dintre d'un estil realista, com que van canviant una mica els dibuixants. No es nota excessivament el canvi, potser en l'última és on fluixeja una miqueta més. I és aquest tipus de dibuix que barreja el tema realista amb totes aquestes escenes d'horror. De què va? Terror en estat pur o nova sèrie de terror? Aquesta Nita Hayes, aquesta protagonista, una noia que ha perdut els pares i després de perdre el seu germà petit amb un tiroteig, el van matar i el té com a amic, com a fantasma amic. Li va apareixent allà i ella té aquest contacte amb aquest fantasma. A més, ella és professora d'universitat de temes paranormals i tal. Què passa? Que la cosa es comença a embolicar, ella viu a Baltimore i comença a aparèixer morts d'una manera estranya i la presència d'un bluesman fantasma, per dir-ho manera, un bluesman posseït. A partir d'aquí trobarem aquest triangle que es compondrà per Nita Hayes, el noi fantasma i la típica policia escèptica de Baltimore. Aquí començaran a investigar i amb algun personatge sorprenent i misteriós que sortirà i paranormal, que també s'unirà amb ells contra aquesta lluita, en què encara no sabrem sobre què. No us ho desvelaré, al final acaba la història, es tanca i el que comença és això, un nou grup, una nova amistat, que amb Nita doncs, suposo que ens portaran més aventures i més històries de terror i de paranormal. Per tots els fans del terror clàssic, contemporani, aquests que agafen històries de vudú, etc, però que ens els situen avui en dia. Salut i a llegir còmics!